d'allò sobre corrupcions i sistemes corruptes, la veritat és que podríem parlar-hi molt llarg, però avui vostè no ha vingut amb moltes ganes de comunicar tot això que deia el jutjat, això que vostè apareixia allà davant de la Ciutat de la Justícia, doncs, com s'ha demostrat, evidentment, és un papelón que vostè està fent. I tindrà raó el WhatsApp que anava circulant per Xàtiva de la seva exdona quan dia que vostè, vamos, que era de tot i que fins i tot traficava en abuelitos. Per això l'han cridat avui així, per saber si vostè traficava en abuelitos. Però bé, tornant a lo que vostè no m'ha volgut contestar, jo sí que li diré que al senyor Carlos Turró, evidentment, que li preguntarem, perquè evidentment també està citat així. I també li preguntarem, quan va estar així l'actual director general de Gerocleop, el seu fill, el fill de Carlos Turró, el senyor Marcos Turró, qui textualment va dir de vostè: nosotros nunca hemos tenido contacto ni con el señor Benavent ni con el señor Rus para cualquier otra cosa que no fueran los terrenos de la residencia. Per la qual cosa, així, en esta comissió, s'ha reconegut que havia converses entre vostè i el grup per tema de residències, a banda de tot el que és en el sumari. Però el que avui ha vingut així a compareixer és vostè, i com vostè va declarar en el seu dia, sí, va haver un tracte fosc, corrupte, podríem dir-ne, per entrar en la residència de Xàtiva en el model d'accessibilitat, per quedar-se l'adjudicació del model d'accessibilitat de la residència de Xàtiva. I vostè va dir, i així consta novament en el sumari, entre les seues converses amb Guillermo Balaguer, que Cleop és una empresa que hace unos años estaba bastante mal y ahora están reflotando. Y en esto lo quieren, están como locos. Tienen una previsión en unos años de quedarse 8, 10 o 15 residencias. Y que vostès mantenien una bona relación. Evidentment, vostè era qui anava al despatx del senyor Turró a cobrar comissions. Per això jo li pregunto si el senyor, si el seu advocat li deixa escoltar, evidentment, si el senyor Turró li va demanar consell o ajuda. Perdó? No. Sí. Però no habla. Si el senyor Turró li va demanar consell o ajuda per tal de fer-se en les accions del senyor Vicente Cotino dins del grup Sàvia. I aquesta és la pregunta, i és molt concreta, i tracta de Sàvia. Vostè, com li he dit, anava i tornava al despatx del senyor Turró cobrant comissions, i després de fer la deixativa, l'interès del senyor Turró en fer-se, en entrar dins del model Cotino, era evident. Per això li torno a preguntar, i soc molt concreta i té tot a veure amb Sàvia. Vostè va aconsellar, li van preguntar o parlar en algun moment de com el senyor Carles Turró podia entrar dins de l'accionariat de Sàvia que anava a deixar Vicente Cotino? Moltíssimes gràcies. Respecte a lo de Sàvia, ja ho ha dit, no tens que veure ni ser res de Sàvia, ni ser les relacions que podrà tindre Carles Turró en Sàvia, ni... no ser res de Sàvia. I crec que la comissió d'avui, torna a dir, és en concret el grup Sàvia, no ser res de Sàvia.